As butxeta, i què va dir? Iaia, iaia, quins ulls tan grans que tens! I què va dir al llop? Són per veure millor! I la caputxeta, tot fos a tullera si no t'hi veus! I després va dir, iaia, iaia, quina boca tan gran que tens! Per què no renta les dents? Això li va dir? Sí, i el llop se va menjar la caputxeta. Oh, pobra caputxeta! Oh, pobra caputxeta! I després va venir el caçador. Va arribar el caçador. El caçador va obrir la panxa. Ah, sí? I què va trobar dintre la panxa del llop? Una vaca, un conill, quatre gallines, dos oques, un xai, una rentadora, la tele, una ràdio, i la iaia i la caputxeta. La caputxeta mirava la tele i la iaia feia servir la rentadora. A dintre la panxa del bou, ai, del llop, és impossible, no hi queden tantes coses. Bé, que hi has estat, tu? No, però... Bueno, i que, com va acabar això? Doncs que el caçador es va casar amb la iaia. El caçador es va casar amb la iaia? Sí, i van posar una botiga que venien tele, ràdio, la rentadora, el xai, el bou, tot el que van trobar dintre la panxa. I van ser feliços, i van menjar nissos, i cobrint cobrat, aquest cuento s'ha acabat. Anirem a buscar un tresor al fons del mar. Un tresor al fons del mar? Sí. I, però és molt perillós. Sí, hi ha un kraken. I en Butzi m'ajudarà. Jo ja m'ajudaré! Calla, Butzi. Sou molt valents, eh? Estàs boig! Calla. Calla, Butzi. Totes aquestes històries, sí, les estàs escrivint en un llibre. Sí, Les aventures del pirata Pinxo. Hi ha moltes aventures. Sí, moltes aventures. Són mentides! Calla, Butzi. Ja ho sé, t'ho sé dit! Calla. I ara tenim aquí en Butzi. Butzi. Ah, ah, m'ha mossegat. Deixa'm. Deixa'm. Aquest és en Butzi. És una cria, és molt petit. Jo no sóc en cria! Mireu, amb aquestes ales encara no pot volar. I tu què? Pots volar? I amb aquest bec pot trencar tot tipus d'ossos d'animals. Ah, ah, Butzi, Butzi! Ah, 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 Butzi! M'enfadaré, eh? Ah, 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 Butzi! Ah, ah. L'agafes per la punta? Sí. I no el deixis anar, eh? No deixis anar la corda. Vale. Butzi, que no deixis anar la corda. Agafa el fort i no deixis anar, m'has entès? Sí? Sí. Butzi. Va, tornem-hi. Intenta fer-ho bé, sí? Vale, no obris la boca ni deixis anar. Vale. Butzi. M'enfadaré. Vale, sí. No deixis anar? No? No. Sí. Va, últim cop. Ara sí, ha de sortir bé, eh? Un, dos i tres. Oh, s'aguanta, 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 s'aguanta. I ara tornem a comptar tres. Un, dos, dos, tres. Tres. Molt bé. Aquest és el Miku Koku. Koku. De les Illes Kiki. Està sonat. Que és la caputxeta vermella explicada per a l'enrevés, parlant a l'enrevés. Sí, a l'enrevés. A l'enrevés, per exemple, per síl·labes, lobo és... Lolo. O caperucita roja. Te tiro pega, jarro. En Butzi? Sí. Per a la caputxeta. I jo, per què he de fer la caputxeta? Perquè tens veu de nena. No tinc veu de nena! Bueno, tranquils. Començarem parlant a l'enrevés. Avi, te tiro pega, jarro, por el que vos... Do quan de perrente. Loco, el lobo. Del bar, t'ha sido pega jarro. Ai, la saca de mi caiguda. Perquè ara mi cara les vais a prendre. I és gran, bolo. I el bolo, ni argaina, t'ha sido pega jarro. I gosse, a la saca de la caliguda. Pues de es, mou, mou. De la aldea. Caliguda, caliguda. Des, tia, sojo, des. De rafate, ver, jorbe. Caliguda, caliguda, des, tia, jarro, des. De rafate, ver, jorbe. Taliguda, taliguda, m'he estigat a l'altra terra. Era per tu, meco. I la taliguda, cosa, tapecó, és un munyac. Tasqueta molt, bolo.
I l'incolo d'una loco té esto comença de bacado. Bueno, aquesta és la història, potser no entès res, de la caputxeta roja, caputxeta vermella, parlada al revés. Els llibres tenen màgia. En els llibres pots viure aventures, pots viatjar a molts països, fins i tot pots viatjar a mons fantàstics. Mireu, són els fulls estan en blanc, ho veieu? Està tot en blanc. Perquè podeu imaginar les històries, podeu imaginar les històries i fer que apareixin a dintre del llibre. Ara, penseu històries, per exemple, és d'aquest Marc el Xevi, ens imaginem el Marc Xevi fent màgia, ens imaginem el dibuix és aquest, i ara bufarem una bufada màgica, ho fem tot, imaginant els dibuixos. Heu enviat els dibuixos? Mireu, els dibuixos. Ara podem fer-ho millor, falta una cosa, falta una mica de color. Podeu provar i enviar un color. Per exemple, quin color podem posar? El vermell, ha dit algú? El vermell, ho fem, el vermell? Vermell? Els llibres tenen màgia. Alguns més que altres, però tenen màgia. I ara us volia presentar un llibre especial. Un llibre que parla el senyor llibre, Mr. Book. Aquest és Mr. Book. Hola. Avui sembles una mica trist. Sí, estic trist. I per què estàs trist? Perquè no llegeixen. No llegeixen? No. Però també hi ha nens que llegeixen. Mireu, aquests nens que estan aquí, els agrada llegir. Sí? Us agrada llegir? Sí! Sí! Que bé! Aquests i molts altres que van a les biblioteques i que cada dia llegeixen una mica els llibres i compten. Oh, que bé, que bé! Ara estic més content. Puc cantar i tal? La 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 la. Aquest és en Duqui. Mira, agafa aquest mocador, Duqui, amb la boca i fixeu-vos molt bé, perquè farem un joc de màgia que el mocador canviaran de color, vale? Fixeu-vos molt bé amb el mocador, perquè en Duqui, recordeu-vos el color, perquè en Duqui ha de fer que canvi de color el mocador. On té el mocador? Que ha caigut. Ha caigut. No sé què n'ha fet, però aquí tinc un altre mocador. Agafa'l bé, Duqui. I que no caigui aquesta vegada, perquè si perdeu el mocador no podrem fer res. Se l'ha menjat. Duqui, però què fas? Ja no em queden mocadors, però ja no em queden mocadors, però farem un joc de màgia amb una pilota. No te la mengis, no te la mengis. Treu-la. Val més que guardi la pilota jo a la butxaca. Guardo la pilota a la butxaca perquè si no... Si l'heu guardat a la butxaca. Dóna'm la pilota. Ho pensem. Com tens que treu tantes pilotes aquí? Una altra? Però no para de treure la pilota. És un got realment màgic. Vale? Has de mirar el que hi ha. Vale. Duqui, intenta adivinar la paraula que hi ha. Saps quina paraula hi ha? No! No saps quina paraula hi ha? Concentra't bé. Quina paraula hi ha? No! Com que no? Pensi bé. Aquí dintre, concentra, pensa i segur que ho adivines. No! Va, què hi ha escrit? No! Una altra oportunitat, Duqui, què hi ha escrit? No! Com que no? No! Doncs avui no té el dia. Haurem de mirar, obre el sobre i treu, a veure què hi havia, quina paraula hi havia escrita. Ho ha adivinat, havia adivinat la paraula. Molt bé. T'agrada aquest os? Ai! Fuzzi, vés-te. Nil, cuidao. Vagila! No veus que... Vagila! Fuzzi, vols parar? Me faràs mal. Para, mira! Mira, te'l trauré. Tranquil, te'l torno a donar, però perquè no em facis mal,
però que no faci mal, agafo per aquesta punta i així ja no hi ha problema. Ah, ah. Bueno.